consta, com heu pogut veure, de tres conferències a càrrec de persones... La investigadora predoctoral del Departament d'Història i Història de l'Art de la URB, Laura Bricio Segura, va oferir aquest dilluns a la tarda una conferència en el marc del cicle Febrer Romà. La xerrada va anar sota el títol L'alimentació a l'antiguitat, molt més que menjar. Té unes implicacions socials, fins i tot polítiques i econòmiques, i el que volem és una mica fer aquest recorregut, no?, per l'alimentació a l'antiguitat i, a més, també des d'un punt de vista científic. És a dir, a tota la primera part de la xerrada el que farem serà fer un recorregut per les tècniques científiques que utilitzem els arqueòlegs, una mica per saber realment què menjaven, no?, el que sabem, el que no sabem i com podem fer aquestes interpretacions. I la segona part de la xerrada anirà més enfocada a tota aquesta part, a tot aquest món dels aliments, no?, i la dieta que hi havia a l'antiguitat entre ibers i romans. I és que l'alimentació és una creació cultural més dins la societat i com a tal està íntimament relacionada amb l'estructura sociopolítica d'una època. Un d'aquests aspectes estudiats des del grup de recerca del qual la Laura Bricio en forma part ha estat el vi. Potser el més curiós serà, recentment, amb el grup de recerca, no jo sola, sinó el grup de recerca ha realitzat una investigació sobre el vi fabricat a la Ibèrica, no és vi ibèric, però a la Ibèrica, una mica utilitzant les mateixes tècniques que farien servir fa 2.500 anys per intentar recrear o saber si era possible que fessin vi, com el feien i com el conservaven, no? I això ha donat resultats molt, molt interessants que properament estaran reflectits en un article científic i que per mi ha sigut una mica el més emocionant dels últims temps en això. La propera de les conferències d'aquest cicle tindrà lloc, com totes, a la sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura de l'Hospitalet de l'Infant a les 7 de la tarda, serà dilluns 21 de febrer, i parlarà sobre el llegat de la Via Augusta i l'evolució viària al Coll de Balaguer. Volem donar una perspectiva diferent, no volem explicar coses concret dels romans, sinó de l'època dels romans. Llavors avui es parla de l'alimentació, però no específicament dels romans, sinó de l'antiguitat. I el dilluns que ve parlarem del llegat dels romans, és a dir, de la Via Augusta, que sí que la van fer els romans, però ha perdurat al llarg del temps i és una herència dels romans, però parlarem dels camins que van deixar els romans. El cicle de conferències Febrer Romà està organitzat pel Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i el Campus Extens de la URB amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura i Patrimoni. Els estudis d'objectes metàl·lics, ja siguin eines,